recordem que aquestes imatges estan gravades a Masella avui divendres 24 de gener. Ara tenim la neu, però hem de parlar amb l'Eloi per veure si tenim també, de cara a aquest cap de setmana, Eloi, tenim la neu, tenim també el bon temps. Oh, i tant que acompanyarà el temps. Mira, la veritat és que tindrem les condicions perfectes per esquiar, que és fred i, a més, poc vent. Així que tot perfecte. Sí que és veritat que dissabte tindrem més núvols. Al matí potser una mica variable, amb sol, algunes estones de núvols, i al migdia i tarda sí que creiem que el cel s'anirà tapant, i no és impossible que la nit de dissabte a diumenge pugui arribar a caure algun floc de neu a partir d'uns 1.500 metres, però poca cosa. I diumenge el temps sí que serà més assolellat, però encara amb restes d'inestabilitat que faran que al migdia puguin créixer algunes nuvolades i fins i tot ja de cara a la tarda podria arribar a caure també algun ruixat de neu a partir d'aquesta cota de 1.500 metres i cap dels dos dies s'espera que faci vent, així que tot perfecte. I algun meteoconsell que ens puguis donar? Mira, el meteoconsell d'aquesta setmana és molt clar. Els tècnics diuen que hi ha molta neu i que no està ben estabilitzada. Així que deixem el fora pista i l'esquí de muntanya per un altre dia i quedem-nos a les pistes, que n'hi haurà moltes obertes i, a més, amb molta neu. No ens les acabarem. Merci, Eloi. I recordem que tenim obertes totes les cotes mitjanes i baixes i que s'està treballant per obrir el sector de la Tosa. S'estan desencadenant allaus controlats i a part s'estan reparant tots els danys que el temporal Glòria va fer a les instal·lacions de la part final. Another plague, take a step forward, gain respect, talk to me friendly, no regrets to ring. Ara mateix fa fred, fa sol, el paisatge és espectacular, les condicions de neu són increïbles, gaudiu del cap de setmana d'esquí i de snowboard, però si us plau, feu-ho amb màxima precaució i dins les zones habilitades per l'estació. Fora pistes, el perill de llaus és molt alt. Now you know.